Hola, bon dia, jardiners, cuiners, bombers, com esteu? Suposo que esteu superbé. A més, deveu estar fent moltes coses a casa. Però com que aquests dies són uns dies una mica especials, hem decidit tots els mestres d'educació infantil, tots els que vosaltres coneixeu, a fer-vos diferents activitats perquè les pugueu veure cada dia. A mi m'ha tocat fer-vos receptes de cuina, que m'agraden molt. Ja veureu que divertides les podreu fer vosaltres solets o a vegades acompanyades amb els vostres papes. Una coseta, com que sou els jardiners, els cuiners i els bombers, he pensat que sabeu quin nom ens podem posar? A veure, penso, penso... Ah, ja ho tinc! Podeu ser els estupendos de l'escola. És a dir, bombers, jardiners, cuiners, sereu els estupendos, d'acord? A veure si us agrada, si no, ja m'ho anireu dient. Bueno, i ara, com que us he dit que us faré una recepta de cuina, començarem per una molt senzilleta, però ja veureu que bona és i us agradarà molt. Primer de tot, el que hem de fer abans de la cuina és agafar-vos bé els cabells, tindre'ls ben enganxadets amb clips, els nens no cal, i aleshores, quan ho tinguem ben posadet, anirem a rentar-nos les mans. Això és el més important. Posarem aigua, el sabó i començarem a remenar allà a fer de les manetes com ho fèiem a l'escola. A dalt, a baix, entre mig i ben frenar i ben llarg. Us en recordeu de cantar una cançó? Freguen les mans, freguen les mans, queden ben netes, queden ben netes, freguen les mans, freguen les mans, queden ben netes per poder cuinar. Ara sí que obrim l'aigua, que la Laura ha deixat en sec i no es pot. Em trec bé el sabó. Tanco l'aixeta. I aleshores enxugo bé les mans. Quan un cop estiguin ben eixutes, anirem a començar a fer la nostra recepta. Què és molt important per fer una recepta? És molt important saber què posarem. I el que posem, els menjars que posem, es diuen ingredients. Anem a veure el que farem i anirem a veure els seus ingredients. Anirem a fer pa amb tomàquet. Els ingredients per fer un bon pa amb tomàquet serà un tomàquet, una o dues llesques de pa, segons les ganes que tingueu, oli i sal. D'acord? Ho heu après o ho heu apuntat o us en recordareu? Doncs comencem. Agafarem una llesca de pa. Ja tindrem, que ens ho haurem pogut ajudar els papes, mig tomàquet. Fregarem bé el pa, ben fregat, ben fregat. I quan el tinguem, que l'hem sucat molt bé, posarem una miqueta, la segona cosa que farem és posar l'oli. No en poseu gaire, perquè si no semblarà una piscina. Fem unes gotetes d'oli. I després posarem una miqueta de sal. Poquet. Em rentaré les mans perquè he tornat a tocar la sal. M'aixugaré bé. I ja hauran fet la nostra primera recepta. Pa amb tomàquet. Però com que tindrem més gana, podríem fer una segona. I tornarem a fer el mateix. Agafarem la llesca de pa, el tomàquet, el sucarem bé, ben sucat, que quedi molt. Aquest ja el podrem llançar perquè ja no pot sucar més. Posarem la sal. Ui, la sal? Crec que no, m'he equivocat. Abans que la sal, què havia de posar? Pensem, pensem, l'oli. Anem a posar-li, com abans, unes gotetes. Si no, semblarà una piscineta, com hem dit abans. Una miqueta de sal. I ja estarem. Ui, però hem fet la recepta del pa amb tomàquet. Però us agrada només el pa sol? O li posem alguna cosa d'embotit o de formatges? Anem a veure què troba la Laura. Aquí, aquí, la Laura té un formatge. Mireu que xulo! La Laura ha posat un formatge triangular. És un triangle. Però com que té una miqueta de pell, la Laura li traurà.
Això sí que us ha de fer el papa, o la mama. No, vosaltres no podeu agafar els ganivets. Aquest triangle el posarem a sobre d'una llesca de pa. Oh, però potser no us agrada el formatge. Posarem una altra cosa. Posarem una miqueta de pernil. Que xulo! Però aquest pernil ja no és triangle. És més aviat un quadrat. Molt bé, doncs el posarem a sobre l'altra llesca. I si a cas no us agrada ni el formatge ni el pernil, encara tenim un altre embotit. Podríem posar una miqueta de fuet, que ja no és ni un triangle ni un quadrat, és una rodona. El col·locarem en un altre trosset de la llesca o fem una altra llesca de pa. Heu vist que xulo? És molt fàcil. És qüestió de que vosaltres al dematí us prepareu aquest... Hola, estupendos! Sabeu qui sou, oi? Sou els jardiners, els cuiners i els bombers. Recordeu que sou els estupendos de l'escola. Com que abans hem fet la recepta del pa amb tomàquet, que crec que us haurà agradat molt, he pensat que per després de dinar ens podríem fer un postre. Què us sembla si fem galetes amb xocolata? Ho anem a intentar-ho? Va, som-hi, tornem una altra vegada a fer-ho. Primer de tot, recordeu-vos, rentem-nos les mans. Obrim l'aixeta, posem sabó. Mentre que abans de l'os s'ha cuidat, tanquem l'aixeta. Ens freguem bé les mans. I tornem a passar aigua per treure tot el sabó que tenim. Un cop ben netes. Ens aixugarem bé les manetes per poder fer el postre, si no quedaria tot mullat. A veure, abans hem dit que, com que faríem una recepta, necessitaríem quines coses posaríem per fer-la, quin menjar posaríem o quina beguda. Aleshores he pensat que tornaríem a posar els ingredients. I quins ingredients posarem per fer aquest postre tan bo? Doncs posarem galetes rectangulars, llet, natilles de xocolata i Nutella. Uf, quant xocolata posarem? Deu estar superbo. Primer de tot, ara que ja sabem quins ingredients tenim, agafarem les galetes, que la Laura les té aquí. Primer de tot, hem de buscar una safata per poder-les posar, per poder fer el pastís. I la Laura ha agafat aquest, que no és molt gran. En un altre bol posarem una miqueta de llet, perquè ara us explicaré què farem. I allà tinc la Nutella i les natilles. Però primer de tot el que farem serà amb les galetes. La galeta la passarem per la llet només una vegada, volta i volta. I posarem una galeta. El mateix amb l'altra galeta, volta i volta, perquè si no, si la mullem molt, se'ns desfaria. Una altra galeta, fins a arribar al número 4. Us en recordeu dels números? Ja que la Laura us els va posar una miqueta. Mireu aquí. En recordeu, hem posat una galeta que va de dalt a baix. El 2 dona mitja volta, baixa pel tobogant i se'n va caminant. Ara tenim el 3, que són dos panxes. I ara hem posat una altra galeta, el 4. No sé si m'hi cabran les altres, però bé, la Laura intentarà posar. Posem una altra galeta que tornem tomba i tomba i la posem a llargadeta, tomba i tomba, i una altra llargadeta. Oh, per què ens passa ara? Que aquí no ens hi cap. Només podem posar, hem agafat la galeta i l'hem partit en dos, mitja galeta, perquè si no, no ens hi cabria. I la posarem junteta amb les altres. Doncs compto quantes tinc. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i un trosset petit. Mira, ens faltaria després del 4 el 5 i després el 6. I la petiteta la posaríem aquí, seria molt petiteta, que seria el 7, però com que és mitja, és petita. Quasi bé no es veu. Què agafarem? Els estris que necessitarem també per poder-ho fer serà una espàtula, que pot ser de fusta o la podem fer de plàstic.
us ajudeu amb una cullera també de fusta o amb una cullereta més petita, el que tingueu vosaltres a casa. Agafarem la natilla de xocolata, que bona, i la posarem, l'escamparem per tota la sobre les galetes, que quedin ben planes, ben plana el líquid, no, les galetes ja estan planes. Bé, anirem posant poquet a poquet. Mentre, perquè no us avorriu gaire, la Laura després us posarà una cançó, perquè si no, això és una mica entretingut. I com que tot el rato fem molt semblant al mateix, aniré una miqueta ràpid. Ara agafo les altres galetes i torno a fer el mateix. Haig de sucar-la una galeta i la poso. Dos galetes i la poso. I així tot el rato, sucant només una, eh? Recordeu-vos que si no quedaran molt toves i se'ns trencaran. Aquí. Veus com va bé poder sucar la llet? Perquè tenim les mans ben netes, si no aquest postre no el podríem fer. L'altre. I aquí li posem mitja galeta. Us en recordeu que em dic que no hi cabia tota? Un trosset, només la meitat. Com que els més grans ja sabeu fer la meitat d'una cosa. I aleshores tornaríem a posar les natilles. El xocolata de les natilles. Una altra vegada. Voleu que mentre posem la cançó del cuiner? Ara sí que la posarem. Va. Soc un cuiner que remena les cassoles. Faig bon menjar. I tothom se llepa els dins. Les cassoles s'han al foc, m'embullin a poc a poc. I fregeixo les verdures, les patates i els fesols. Soc un cuiner que remena les cassoles. Aleshores tornarem a fer una altra vegada una altra capa. Entre la música, perquè si no, no em sentiríeu. La tornarem a sucar una miqueta, molt poquet. Aquesta sí que ja serà l'última, eh? Serà la tercera, no en farem més. Perquè si no serà un pastís massa gros, ens faria mal a la panxa. Tornem a fer el mateix. Unes estan dretes i les altres estan dormint. Una, dos, tres, quatre dretes i dos dormint. I la petiteta també dorm. Ja estem, ja quasi hem acabat. Posarem, aleshores sí, tenim la Nutella aquí i la posarem per sobre. Ben xocolata. Aquesta sí que l'hem de posar, que quedi molt llisa, molt llisa, molt llisa, molt llisa. Però ben, ben, que quedi ben cobert totes les galetes de xocolata. Una miqueta més ràpid, encara que a la Laura no li quedi tot ben bé, si no us avorrireu una miqueta com la Laura ho fa. Ja quasi estem a punt d'acabar. Ja està. I aleshores, per acabar, ho posarem una galeta al mig, que em penso que a la Laura se li ha corregut una cosa. Crec que podíem fer una cosa. Buscarem un escuradents. No sé si sortirà, eh? Buscarem un escuradents i farem la nostra inicial. A veure si ens queda bé. En aquest cas, la Laura posarà la seva. Si no us surt, no passa res, eh? És una miqueta difícil. Però ja està. Però què ens passa ara? Que no ens ho podem menjar avui. Ens ho hem de menjar al cap de 24 hores. I Laura, quan són 24 hores? Doncs no ens el podrem menjar fins demà. O fins al dia que vosaltres el feu, no us el podeu menjar el mateix dia. Haureu d'esperar que passi un dia. D'acord? I on el posarem perquè quedi molt bo? A la nevera. El tindrem guardat. I l'any demà de fer-lo ja ens el podrem menjar. Estarà superbo. El podeu fer o després de dinar o per berenar, com us agradi més.
Si us ha surt bo, ja m'ho direu. I si us ha agradat, encara més. Bé, doncs ja un altre dia us faré unes altres receptes, d'acord? Bueno, guapetones, ens veiem aviat. Una abraçada i un petó supergran. Mua!